Hola. Hola, som alumnes de les Guies Mandugues de Xeraco. Jo soc Miriam Paro i el Iasuna. Aquest treball és el nostre treball de tecnologia, que està formada per engranatges, un gran i dos petits que estan units amb palos. Això són les corrioles que fan que s'unisca tot. Això és Lo que pega. Una lleva. una lleva i això és el que recibeix el cop, que és la palanca. Fica-lo en funcionament molt bé. També té 7 topalls i una manivela que està en aquest costat. Molt bé. I l'heu fet tot vosaltres, no? Sí, En quin tipus de fusta, principalment? De pi. contraxapat. Molt bé. I així en rodó de pi. L'únic que no hi ha de fusta és per unir les dos corrioles Molt bé. i ja està. L'heu fet molt bé. Està espectacular el vostre treball. Fica-lo un poquet més en funcionament. Molt bé. Enhorabona a les dos, l'heu fet molt bé. Gràcies.